tarda des de l'EFAP, un curs de Vilanova. Estem ara mateix realitzant el curs d'auxiliars de manteniment. Com podeu veure, tenim de tot aquí. Podeu venir a veure'ns, a disfrutar, sobretot de la mecànica. Tenim totes les eines i tots els estris que necessiteu per realitzar aquest curs, per tenir un futur de cara a l'aeronàutica, ja sigui en els aeroports, helicòpters, a les aeronaus, als hangars, on vulgueu. Però veniu. Hola, bones. Estem fent el curs d'auxiliar de manteniment aeronàutic i hem començat aquest any per aquest curs per tindre una mica d'iniciació cap a l'aeronàutica i després poder derivar cap al B1.1, que és el de sistemes de turbina dels avions. I després tenim més sortides com la B1.2, que és de pistó, o la B1.3, que és d'helicòpters. Hi ha diverses sortides per fer l'aeronàutica. Ok. Hola, jo sóc el Pau i després de volar 5 hores molt cansades toca revisar l'avió per tal de que tot estigui bé i correcte i no tindrà fallos. Bona tarda, sóc el Joan, alumne de l'EFAP, i és molt important fer una bona revisió, així com treure les mesures de seguretat perquè ningú es faci mal. Hola amigos, soy Joel, soy estudiante del EFAP del curso de auxiliar y mantenimiento aeronáutico. Estamos haciendo la revisión del sistema hidráulico y conectaremos la burra hidráulica para hacer un test. Hola, me llamo Juan Carlos y estamos aquí haciendo un mantenimiento del avión. Y nada, estamos sujetando lo primero. Ya está. Bueno, jo em dic Raül París i a mi avui m'ha tocat el treball del rat hidràulic, que com és per alçar el punt de l'avió. Aquí tinc dues palanquetes, que unes per pujar i unes per baixar, però no us ensenyaré el que fa perquè ja us ho podeu imaginar. Hola, soy Mohamed, soy del curso de FAB y ahora estoy comprobando la presión de aire. Es importante que esté cargado de nitrógeno. Hola, soy David, soy alumno del EFAP, del curso de auxiliar, y ahora estoy revisando estas hélices para que comprobando visualmente que estén bien, que no tengan roturas y tal. Hola, bona tarda. Soc alumne de l'EFAP. Estic fent una comprovació aquí al cockpit, a la cabina dels pilots, i lògicament ara em reuneixo amb el meu grup, que estem fent tots una revisió completa de l'avió, d'acord?